Yo soy Guillermo Garballo, ¿vale? Treballador del área de joventut de l'Ajuntament de Salou. Seré el responsable de la colla Jove Macià Tous, ¿vale? Que participem cada any a la festa major al dia del Cos Blanc. El que passa que nosaltres, el 80-90% de la gent són menors d'edat, ¿vale? Llavors agafem una edat que se li queden molt curtes en moltes carrosses perquè passen de les carrosses del col·le i les següents juvenils són massa. L'any passat nosaltres vam anar de monja, ¿vale? Va ser una aposta una mica així a lo loco, perquè quan li comentàvem als joves van dir, hòstia, una disfressa una mica tal, però després, al final, l'important és fer veure als joves que el menys important aquell dia és la disfressa. Al final és juntar-se amb molta gent del poble i passar-s'ho bé. La disfressa és una petició que demanaven els joves, pel tipus de disfressa que és. Encara no podem dir de què és, perquè ho mantenim una mica en sorpresa. I jo crec que aquest any, bueno, cada any intentem millorar en la mesura del possible i aquest any bueno, hem preparat alguna sorpresa que segur que els agrada. Bueno, el Cos Blanc és una festa ja molt reconeguda dins el municipi. Jo crec que cada any va en augment, va creixent, cada any ve més gent de fora, cada any hi ha més carreteles i cada any, ja, sobretot els nens petits que ja des de l'escola els inculquen una mica, els joves també cada cop volen participar més i jo crec que s'aniran creant més carreteles, més colles i que augmentaran el volum de gent i de participació.